als afores del poble de Santa Pau, s'està realitzant un projecte d'un viver d'empreses que comptarà amb 12 parcel·les amb 400 metres de superfície construïda més un pati posterior. Segons el seu alcalde, és un projecte que feia temps que s'estava gestant i que serà el futur del municipi. Això és la zona industrial de Santa Pau, la nova zona industrial, que com podeu veure doncs, està pràcticament acabada. Això va començar el 2009-2010 i va ser un procés llarg, complicat, no? Perquè hi va haver doncs, unes al·legacions a la Cambra de Contratistes amb el plec de clàusules que l'Ajuntament havia tret a concurs per urbanitzar aquesta zona. Llavors, bueno, l'Ajuntament, l'equip de govern va haver de fer unes negociacions amb urbanisme per poder variar doncs, aquest plec de clàusules i avui ens trobem doncs, davant doncs, el futur que esperem econòmic de Santa Pau. Aquesta zona consta de 12 parcel·les que nosaltres deixem urbanitzades, val? 12 parcel·les que estan repartides amb 400 metres quadrats de superfície construïda, més un pati posterior, i en una segona fase quedaria una altra part d'uns 3.000-4.000 metres quadrats que de moment queda aturada. L'idea d'aquesta segona fase seria doncs, que si alguna empresa de la zona doncs, tingués ganes de vindre a instal·lar Santa Pau, vendre-ho tot un paquet, tot un sol paquet, no sinó urbanitzar-ho en parcel·les, sinó que la intenció seria vendre-ho tot un paquet i no com aquesta primera fase que sí que s'ha repartit amb 12 parcel·les de 400 metres quadrats. Això bàsicament l'idea inicial és per gent del municipi. Ara bé, estem oberts doncs, a que vinguin empreses de la zona, de la comarca, que tinguin ganes d'instal·lar-se a Santa Pau. Queden parcel·les per vendre. Actualment, si no recordo malament, hi ha 7 parcel·les per vendre, per tant en quedarien 5. I bueno, això, d'alguna manera, doncs, un mecànic del poble, la fàbrica aquesta de Safon, que fan estampacions, aquí també té un parell de parcel·les, un ferrer del poble que actualment està treballant doncs, a casa seva, a pagès, doncs, també té ganes d'instal·lar-se aquí. Bueno, i entenem que pot ser positiu pel poble, no? que a part de que la gent pugui treballar en les millors condicions, en una zona adequada per fer la seva tasca, doncs, també es puguin crear noves iniciatives i puguin donar feina amb gent del municipi. Nosaltres ara la feina de l'Ajuntament pràcticament queda acabada aquí. La nostra feina era deixar urbanitzat tot el que eren serveis, l'accessibilitat a les parcel·les, i això ara, un cop acabat nosaltres aquí, que pràcticament queden 4 cosetes, la tasca ja és dels propietaris de les parcel·les, que llavors ells han de decidir veure doncs, si tiren endavant i construeixen les futures naus industrials, que esperem que, bueno, que la cosa, tot i en moments complicats, doncs, bueno, sembla que hi ha ganes i interès de que la cosa vagi bé. Aquí en aquest espai també tenim una parcel·la que en un futur esperaríem que pogués ser la nau de la brigada, el local de la brigada, que actualment doncs, tenim un local però el tenim en lloguer i per tant doncs, entenem que també podria ser una bona fórmula doncs, tindre aquí una bona equipació, un bon equipament per la brigada municipal i per tenir tot el material, que aquesta obra l'hem demanat un pla d'obra i serveis de cara al 2015-2016.